El film israelià de Goodson reflexiona sobre els límits de la confiança i l'honestedat d'un fill cap als pares quan es tracta de fer realitat el seu desig més buscat, canviar de sexe. És la cinta inaugural del Festival Docs Barcelona, la programació del qual, segons l'organització, ajuda a construir el retrat d'un món que no es resigna i d'uns ciutadans que lluiten per fer-lo millor. El fet és que la realitat ens ha ofert aquestes pel·lícules, pel·lícules de gent que es mou, i el que fa el festival és empaquetar-les, posant-li un llaç i oferir-les als espectadors actius. Per tant, el Docs Barcelona aquest any és un festival de pel·lícules actives per a espectadors actius. Docs Barcelona. Penso que el Docs Barcelona és un festival genial, espectacular, on hi caben moltes propostes d'arreu del món. Per mi és un gran exemple. Durant una setmana es projecten 43 títols d'arreu del món i aplega talent i professionals amb una quinzena d'activitats més enllà del passi dels documentals. Per a la Cluenda, l'1 de juny s'ha pensat en Five Days to Dance, la història de dos ballarins que tenen 5 dies per fer ballar un grup d'adolescents. Molt poc temps, però un gran repte, moure les persones quan el món ens paralitza. La teua posició dins d'una societat avui pot canviar en un xicotet canvi, en un xicotet element, no? La xica guapa deixa de ser la popular, el que seu al final de la classe de sobte descobrís que n'hi ha un camp en la vida on ell pot destacar i per tant tots veuen això i tots s'igualen. El Docs Barcelona és també una finestra per al talent de casa i mostra en la seva secció oficial pel·lícules de factura catalana com aquesta. Una mica la situació de la gent baixa a diferents països d'Europa i també d'arreu del món, no? Entre tots, arran de la gran experiència d'aquests jocs, hem decidit muntar una...